Sóc casat. Per tenir més oportunitats. Pel meu futur. Perquè crec en les persones que s'ajuden. Moltes persones som casats. Som a les bases. Per tirar endavant. Som casats. Aquesta és la campanya del Casal dels Infants per aconseguir 500 voluntaris. Són les persones que es necessiten a les diferents seus de l'entitat per fer les activitats d'estiu. Les nostres famílies tenen situacions molt vulnerables, tenen moltes dificultats econòmiques, socials, i per tant oferir-los aquest entorn educatiu a l'estiu és l'única alternativa que tenen per realment poder oferir als nens un entorn realment vacacional, de poder sortir de casa, sortir del teu barri. Els voluntaris acompanyen els nens d'excursió a la piscina o a la platja, o també els fan reforç escolar. Aquest és el cas de la Teresa, que des que es va jubilar ara fa 3 anys, és voluntari al casal. Ella era mestra, però assegura que no cal una gran formació per col·laborar amb l'entitat. Ganes, interès per comunicar-te amb la gent, interès per descobrir i per tirar endavant. No cal tenir una formació de mestre, perquè aquí al casal també hi ha materials que faciliten aquest treball. Durant l'estiu, cada setmana, uns 185 nens del Raval assisteixen al casal, però molts d'ells també són usuaris la resta de l'any. El casal és una eina que et dona un punt de referència. Molts d'aquests nens, quan sortirien de l'escola, estarien al carrer, i això els dona un punt de referència. I a l'escola també li dona un punt de referència. Les persones interessades a fer de voluntari només cal que es posin en contacte amb el Casal dels Infants, que siguin majors d'edat i que estiguin disposades a estar com a mínim una setmana col·laborant-hi.